sí que és veritat de vegades que amb 5 minuts pot ser un temps mínim en què pots detectar els ocells d'una zona. Estàs 5 minuts mirant i la llista segueix sent vàlida. La importància de la llista és que tinguem l'esforç ben registrat. El fet de detectar molt poques espècies no vol dir que la llista no pugui ser vàlida. El que sí que hem de tendir a evitar de fer llistes de moltes hores. Una llista de 8 hores aporta poquíssima informació i és molt difícil que realment en 8 hores t'hagis quedat ben bé només en aquella localitat que acabes de triar. El que considerem òptim, des del punt de vista de l'ICO, a l'hora d'analitzar les dades i la coherència, és que siguin llistes de mitja hora. Bé, si volguéssiu fer durant una hora, tampoc seria cap problema. El que sí que hauríem d'intentar evitar és que fossin llistes gaire més llargues. Si realment són moltes hores que esteu en el mateix lloc, el que seria convenient en aquest cas seria que les anéssiu dividint. Feu una llista d'una hora, una hora i mitja, si voleu, pareu i torneu a començar de nou una llista completa sencera. No és possible fer llistes completes d'altres grups taxonòmics que no siguin ocells, ni de mamífers, ni papallones, ni amfibis, ni rèptils, cap altre grup taxonòmic. Pels altres grups taxonòmics són dades casuals i s'han d'entrar aïllades. No és possible tenir-les en llistes completes. Si feu una llista completa, el que interessa és que apunteu totes les espècies que heu detectat des del lloc. La llista completa no fa referència a les espècies d'un lloc, sinó a el que heu vist durant aquella estona que hem estat fent la llista. M'he anat als aiguamolls de l'Empordà com a exemple, on heu vist que hi ha acumulació de punts grocs que pot ser bastant marejant saber realment on hem vist cada ocell. Té el seu sentit. Un exemple molt il·lustratiu seria l'estany del Cortalet, on el cas que tenim tot l'estany del Cortalet i ja tens l'opció, el punt central, que es diu estany del Cortalet. Jo és el punt que utilitzo per dir tots els ocells que he vist en tot l'estany. La llista completa, quan faig de l'estany, són ocells que he vist des de tot arreu. Però et deixa l'opció al sistema d'entrar les observacions per aguaits. Clar, aquests punts sí que fan referència més a el que hagis vist des d'aquest aguait, però per mi una localitat que es digui estany fa referència a tot l'estany sencer. En el cas de que estéssim a la zona del Metà, dels aiguamolls, tenim aquí un observatori, que és la Torre del Metà, una sitja, antiga sitja d'arròs molt alta, que et permet veure el mar i molt més enllà. Entrar una llista completa des de la torre, són evident que no són els ocells de la torre, perquè a la torre tens pardals i estornells, però a la torre no hi tens res més. En canvi, veus molts quilòmetres a la rodona en tots els sentits. En canvi, si te'n vas al Metà, com a zona, sí que podries incloure tots els estanys del Metà que inclou tot això d'aquí. El Metà té diferents camps i cada un dels camps té el seu nom, que si volguéssiu especificar, doncs també ho podríeu utilitzar. Hi ha un punt que fa referència també a tots els estanys en general. Però penseu en la diferència, doncs, els punts que semblen més evidents, que són des d'on has vist tota la llista completa, totes les espècies, o altres que fan més referència a una àrea delimitada. No té molt de sentit, si fas la llista d'aquí, doncs, del Metà, doncs que incloguis els ocells que has vist a les llaunes, a les badies o més enllà. En canvi, sí que des d'un observatori tan alt com aquest, doncs sí que pots veure molt enllà i val la pena apuntar-ho tot. No, vídeos no es pot. Una observació puntual normalment s'utilitza per entrar una espècie determinada, molt concreta, i que vulguis ubicar. Sobretot, una observació puntual normalment faria més referència a, per exemple, si l'has vist en aquest punt de l'itinerari, en aquest arbust d'aquí, la vulguis marcar realment aquí. Una llista parcial, normalment passa, les llistes parcials és el que he dit que passava quan la gent no volia entrar totes les espècies més comunes. O no incloure, jo què sé, les caderneres o els gavians, coloms o coses així. Però que inclouen una quantitat d'espècies mínimes. D'entrada, el tema dels falciots es centraven en el projecte nius.cat, però resulta que té una dificultat afegida, que és que tu a l'interior d'aquests nius no els veus. Per tant, no pots posar les dades que et demana el projecte nius, que eren el tema de la posta, dels ous, dels pollets, dels volanders, tot això. Llavors, per tal de tenir les colònies o els nius de falciots protegits, s'han de tenir inventariats. I per tal de tenir-los inventariats, ens vam inventar el projecte aquest, colònies de falciots, mitjançant el qual pots entrar les dades de quan veus un falciot que entra en un forat d'un edifici, entres a aquell edifici, entres les dades i l'associes a aquest projecte, de manera que
tenim inventariats i, per tant, protegits les parets o els edificis on hi ha nius de falciots.